Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'Oratge. Arribem a dilluns de Pasqua i recuperem el sol de la mà del vent de ponent que bufa des d'ahir a última hora i s'ha anat intensificant i manifestant-se al llarg de matí a tota la comunitat valenciana. Les temperatures nocturnes més fresquetes han arrapat de 0 graus en zones del nord i de l'interior i a la costa, sobretot a la meitat sud de la comunitat, trobem temperatures entre els 10 i els 12 graus. Un dia de pas de núvols, de ponents, les temperatures més altes, els núvols més compactes a partir de migdia i a primera vesprada a les comarques de l'interior, sense cap conseqüència. Com a molt podem deixar escapar alguna goteta totalment inapreciable de les comarques de l'interior a les comarques de ponent, amb temperatures màximes que ja tocaran els 20, 21, 22 graus en punts de la costa. Les més fresquetes, 13, 15 graus en zones del nord i de l'interior. Demà dimarts ens abraça de nou l'anticicló, sol, calma, estabilitat i temperatures més altes a les comarques més centrals i en punts de la costa, temperatures ja de 22, 23, 24 i fins i tot 25 graus, amb pocs núvols al cel. Dimecres encara pugen més les temperatures, podria deixar sentir una miqueta el vent de ponent a primera hora, acabar imposant-se el vent de xaloc a partir de migdia i tant dijous com divendres, l'anticicló ve a situar-se al centre del Mediterrani, des d'ahir impulsarà vents d'origen marítim que acumularan alguns núvols a la costa, núvols inofensius, des que no deixen precipitacions, deixen el cel més nuvolat i temperatures més baixes a la costa, però més altes a les comarques del centre i de l'interior.